La Associació Valenciana d'Agricultors, ABA, SAHA, denuncia que el govern del Botànic ha pagat poc més del 38% de les ajudes directes de la política agrícola comuna corresponents a la campanya 2019, un percentatge que situa la comunitat valenciana líder al costat de la regió de Múrcia en el retard d'aquests fons agraris. Segons dades del Ministeri d'Agricultura, els agricultors valencians han percebut des del 16 d'octubre 57,2 dels 150 milions d'euros totals entre ajudes directes i de mercat que s'assignen anualment a la comunitat valenciana. Ja sabíem que les ajudes de la política agrícola comú realment a l'agricultor valencià són com una limosna que es donen. Però aquestes ajudes que estan demanades i estan tramitades, el govern del Botànic està mostrant una lentitud en la seva gestió. I això està provocant que molts pagos es retrasen avui en dia. I de fet, la comunitat valenciana, a fecha d'avui, és una de les últimes comunitats autònomes que més tard està pagant als agricultors. Fins a 8 comunitats autònomes han pagat, en termes relatius, més del doble que la comunitat, entre les quals es troben les que més diners abasten, com són els casos de Castella i Lleó o Andalusia. Els pagaments efectuats fins avui inclouen partides del règim de pagament bàsic, pràctiques beneficioses amb el medi ambient, pagament verd, joves agricultors, règim de xicotets agricultors, així com ajudes al sector de l'arròs, la fruita seca, el bestiar boví, oví o caprí. Hi ha comunitats autònomes, com pugui ser Andalusia, com pugui ser Castilla y León, que estan pagant entre un 80 i un 90% de les seues ajudes, quan així la comunitat valenciana estem molt per davall d'aquests percentatges. Necessitem que els productes agraris valencians, que són típicament mediterranis, estiguin defensats en Europa. Cristóbal Aguado, president d'ABA SAHA, ha manifestat que la PAC ha d'apostar per restablir aquelles mesures destinades a corregir els desequilibris en els mercats a través de la potenciació dels mecanismes de retirada i de l'assegurança de rendes.